La situació actual de la Covid-19 l'hem viscut de forma una mica diferent a la major part de grups de gralles i timbals de la ciutat. Nosaltres som un grup que participem bastant en les festes majors de la ciutat, bàsicament, i amb algun altre acte extra, com podria ser la professó de Corpus, i per tant, quan ens vam confinar, encara no estàvem preparant la temporada. Tot i així, en els darrers anys hem anat fent algunes actuacions puntuals en pobles del Camp de Tarragona o d'altres indrets de Catalunya i que, òbviament, enguany no les hem fet perquè han caigut degut a la situació de la Covid-19 a nivell mundial. Sí que ens va sobtar molt al principi, ens vam haver d'adaptar molt ràpidament i vam començar a fer classes de forma virtual i intentar seguir una mica amb el curs tal com estava planejat des de principi d'any. Va ser una mica difícil per tothom, però crec que vam aconseguir tirar-ho bé endavant. Després, quan vam poder ja sortir de casa, vam començar a fer petits assajos en format reduït per preparar properes actuacions que esperàvem que vinguessin, tot i que no fossin 100% segures. Com en totes les vessants de la vida, afectat en tot. Des de no poder assajar, des de no poder quedar per temes ja sanitaris, per distàncies i coses d'aquestes, fins que no s'ha pogut aclarir tot aquest tema. I a partir d'allí s'ha anat fent assajos, pocs, no tots els que s'hauria d'haver fet, evidentment, però el més complicat de tot això és que s'anaven fent contactes de sortides i que dius, mira, ja sembla que la cosa arranqui i de cop i volta, una setmana abans, uns dies abans, et deien que aquell acte, aquell concert o aquell toc de vermut o aquell que fos, s'havia suspès. I doncs bé, el confinament ens va agafar en aquest moment, en el moment de preparació, que comencem a preparar, per exemple, temes nous, ja sigui de concert o de ball de gralles, pensant en Sant Joan a Valls, en Santa Tecla, festes majors importants, i el confinament ens va fer arreplegar i, òbviament, no vam poder quedar per assajar. Evidentment, hi ha hagut una reducció bastant dràstica dels bolos que teníem programats. Tot i això, com que és una cosa tan general, doncs al final agafes amb il·lusió tot el que acaba venint, no? I per sort, ajuntaments com el de Valls o com el de Tarragona han seguit mantenint una part de les actuacions que teníem compromeses ja històricament i bé, s'ha d'agrair, això ens ha permès, mira, ja vam tocar una mica per Sant Joan a Valls i hem anat fent alguna cosa esporàdica i ara tornarem a tocar per Santa Tecla 3 o 4 dies, que la veritat és que amb tota la situació que estem vivint és com un parèntesi que ve molt de gust.
Pensar fa un any, o més venint cap aquí, uns 6 o 7 mesos, que no podríem assajar, que no podríem, bueno, assajar sí ara, però tocar al carrer, que estaríem parlant amb una mascareta, que estaríem amb la situació que ens trobem, no ens ho esperàvem de cap de les maneres. I a dia d'avui, poder-nos trobar per assajar, doncs, supleix una miqueta la situació aquesta que et deia al principi, com a mínim es poden trobar, però sí que estem trobant molt a faltar trobar-nos amb altres grallers, amb la gent que acompanyem per quan ballen, o amb els gegants, o amb segons quines colles de balladors, perquè ens falta aquesta vida i ens falta aquesta relació amb altra gent. Es va enganxar que ja havíem començat els assajos, els vam haver d'aturar. Tot i així ens hem reinventat, hem intentat anar fent cosetes, ens hem reunit via telemàticament, hem fet vermuts via telemàticament i després, setmanalment, com que som un grup que una part és familiar, doncs setmanalment muntàvem uns concerts els diumenges al dematí, des de casa, i els retransmitíem per via Instagram. Això ha estat bastant seguit i ens ha ajudat a poder seguir ensajant a casa i anar tocant cançonetes. Penso que ha estat bé pels veïns i inclús per nosaltres mateixos, per no perdre la motivació de seguir tocant la gralla. Llavors, en aquest cas, clar, vivim una situació una mica curiosa i una mica difícil per nosaltres, no? No només pel grup de gralles, que per nosaltres és una activitat més, que ens fa partíceps des de dintre poder viure la festa major, sinó també perquè, com a tarragonins, el que ens sap molt de greu és que aquest any ens hem de quedar sense festes, o si més no, amb unes festes una mica modificades i una mica per sota del que ens agrada disfrutar-ho tots. Entenem que la situació, en aquest cas, fa que entre tots haguem de ser conscients i haguem de ser sensibles a la gravetat del moment i, per tant, nosaltres, evidentment, ens solidaritzem i nosaltres farem tot allò que estigui per les nostres parts per una part, participar de la festa en la mesura que puguem i en la mesura que estigui permès per les autoritats i pel propi Ajuntament com a organitzador, i per altra part som sensibles a que hem de contribuir a millorar o a mantenir el que és la salut pública.
nosaltres, al dependre de les nostres feines, independentment de tocar la gralla, doncs ens dona una flexibilitat que hi ha d'altra gent que no la té. Al nostre grup tenim músics amateurs, la major part d'ells som amateurs, però també tenim algun músic professional i en aquest cas la situació doncs, li ha afectat molt més. Ha hagut de fer sessions de professor a través de l'ordinador, de forma virtual, no ha pogut fer-ho de forma presencial, en la major part dels casos, i també, òbviament, doncs, han caigut moltes actuacions degut al confinament i que després no s'han pogut recuperar, tot i que últimament sí que s'estan fent actuacions de cultura. M'ha afectat bastant perquè generalment la majoria de les actuacions, els concerts amb orquestra o amb grups de gralles, altres grups que contacten amb mi per cobrir baixes i això, doncs la majoria de concerts han caigut, festes majors d'hivern i tot això també ha anat tot a la baixa. I doncs, per sort, la vessant més pedagògica, en aquest sentit, a mi i a molts companys ens han salvat, perquè hem passat de fer classes presencials a fer classes online i bé, doncs aquesta ha sigut la nostra salvació. Clar, evidentment, com tot el sector, ens estem veient molt afectats per aquesta situació i és per això que deia que també que les administracions puguin tenir un gest cap als músics i mantenir les activitats culturals i els concerts en el màxim possible i sempre respectant les mesures de seguretat pertinents, doncs la veritat és que crec que és el camí que s'ha de seguir per poder fer que el sector es mantingui i tingui un alè d'oxigen que és molt necessari en aquests moments. Algunes d'aquests elements o d'aquests grups, alguns d'ells es poden dedicar professionalment al factor de la música o d'algunes altres de les arts que podríem dir que es poden veure representades en la festa. Llavors, clar, sap greu perquè tota aquesta gent que treballa i que viu de la música i que viu de la cultura, evidentment es veu molt amenaçada el seu present i el seu futur immediat. Dintre del grup, alguns dels membres som professionals, ens dediquem a la música, ens guanyem la vida tocant la gralla i el timbal, i per tant, dintre de les nostres situacions personals de cadascú, ens han vist afectades. També és veritat que la situació dels músics al nostre país és prou ja deficient i ja patim, comparat amb altres països, una situació en comparació amb altres oficis molt precària i clar, el confinament sí que en aquest sentit ens ha afectat. Sabem que hi ha molta gent que ho està passant molt malament perquè hi ha gent que es dedica professionalment a tocar la gralla o altres instruments i clar, ens hi posem en la pell i ens sap molt de greu que es trobi en aquesta situació, la veritat.
però ens sap greu de no poder compartir l'alegria d'unes festes tan nostrades com les festes de Santa Tecla, no poder-les viure al carrer, no poder-les viure amb els amics, no poder-les viure amb la canalla. Ens agrada molt la festa, ens agrada molt el seguici, ens agrada molt tots els diferents actes on hi ha tantíssima participació de gent de Tarragona i vinguda d'arreu, i el fet que no la puguem viure doncs, és un fet que per nosaltres ens entristeix, però si més no el que ens fa estar esperançats és que això, si Déu vol, pugui passar i ens puguem retrobar, si tot va bé, a la festa major de l'any que ve, encara amb més força, encara amb més alegria i, evidentment, ho celebrem doblement. Nosaltres, com a grup, hem fet algunes propostes que han tirat endavant a l'Ajuntament, com és la idea de fer arribar la festa a llocs més grans de la ciutat, als barris, mitjançant els tombs que han fet amb trenet el cap de setmana passat, i alguna proposta més, com la d'anar fent concerts pels balcons, i pensem que el confinament també ens dona l'oportunitat de poder-nos reinventar. El futur més immediat jo crec que depèn de molts factors. També hi ha ajuntaments que estan apostant bastant per la cultura i que permeten fer actes en formats reduïts i això, i que ens ajuda molt a nosaltres, tant per seguir motivats com per poder tirar endavant amb els estudis i això. Però sempre hem d'apel·lar una mica a la responsabilitat de tota la societat, perquè si hi ha problemes o hi ha moltes aglomeracions i això, segur que ens prohibiran fer segons quins actes i això sí que ens afectarà bastant. Defensem que la cultura pugui seguir fent-se i fins i tot no reivindicant-se o seguint-nos reivindicant per altres coses, com he comentat, no? Per la dignitat dels músics, també de la música tradicional i popular, i Santa Tecla doncs, és una esperança. En el Trossonat ens podreu veure actuar amb la Moixiganga, també al carrer, acompanyant i fent música, i esperem cap al que ens queda d'aquesta pandèmia i també per aprendre'n, perquè possiblement en vindran d'altres o vindran altres situacions que haurem d'afrontar, que el país, que la ciutat també de Tarragona tingui clara que la cultura s'ha de defensar, que és un pilar de la nostra societat, que hi hem lluitat molt i que ara en una situació de pandèmia i de crisi sanitària també l'hem de tenir en compte. Si no hi ha balls, si no hi ha gegants, si la gent no es pot acostar a la festa, realment
posar la música sí que podem fer un tast i podem fer alguna cosa que no suposi que ens haguem d'acostar a molt a la gent o que la gent no s'hagi acostat a nosaltres. Però ara mateix, pensar en una festa sense poder-te acostar a la gent, sense que els gegants s'hagin d'obrir pas entre la gent, entre la canalla, o que nosaltres no puguem estar tocant amb tot aquest context, ens costa molt imaginar-nos una festa, la veritat. No sé què passarà el temps que ve en un futur, no ho sabem. Esperem que d'aquí un any no haguem d'estar amb aquest tema, perquè és dur no únicament per la gent, sinó per aquelles persones que des de dins estimem la festa i participem d'ella i en som una part. Serà una mica complicat, no només amb el tema del que és la música, sinó amb la vida en general, però musicalment ho hem patit bastant, no sabem què passarà, és una cosa que ens ha tocat, no l'ha triat ningú, ens ha vingut així, ningú es pensava que havíem d'estar a casa tancats tant de temps, la cosa s'ha anat prenormalitzant, que crec que encara no, per això estem així tapats, amb la mascareta, però bueno, jo tinc esperances, soc optimista, m'és igual que hagi de passar un any que n'hagin de passar dos, però ens agradaria que, sobretot, per nosaltres que ens dediquem a la música, la cosa es normalitzi, que arribem a una normalitat, si pot ser que arribi una vacuna el abans possible i que puguem fer la feina com fèiem abans, poder-nos trobar per assajar, poder-nos trobar per tocar i anar per tot arreu a fer totes aquestes coses que sempre hem fet. La veritat és que encara costa una mica de veure com acabarà sent, no? No sabem quan arribarà la vacuna, quan les coses es normalitzaran del tot, però el que sí que esperem és que les administracions vagin tenint més per la mà com fer concerts, tot i havent-hi aquesta situació extraordinària, i que la cultura, a poc, vagi reprenent una mica el múscul que tenia anteriorment, no? I sobretot aquí hem de trencar una llança per la cultura tradicional, perquè com que és molt sovint cultura de carrer, moltes vegades és la primera que es veu afectada per aquestes retallades, i també hem de veure, hem d'estudiar i hem de ser valents amb les mesures per aconseguir que això no es perdi totalment, no? Pensem que és una cosa que estem fent des de fa moltes desenes i centenars d'anys, per això se'n diu tradició, i que és una llàstima que es perdi ara, sobretot que no sigui per mandra, no? Que ens hi posem i que mirem a veure com ho podem fer, però fem-ho i mantenim la flama. L'última sempre... La situació que estem visquent de la Covid-19 l'hem viscut
Torno a començar. Parla un moment. Sí, hola, bona tarda. Em dic Lluís Vendrell. Vam començar en 1989. No, 89? No, 86. Ja hi som. Ha anat bé aquest apunt, veus? No, que me'n recordo, home. Era per si no se'n recordaven. Ja que encara no havien nascut. Imagina't. Jo sóc jo, clar que sóc jo, i sóc molt content i feliç d'estar aquí. Els de darrere s'estan enfotent de mi, encara no, però ja arribarà. Hola, hola, grallers de l'Esperidió. Any 2020, el millor any de les nostres vides. Ja, és veritat, és veritat. Se sent bé? Sí.